El marc polític al nostre país és advers per a la plena normalitat de la llengua catalana. Ho sabem de fa segles. Si aquest marc no fos advers, si la situació del català no fos preocupant, no estaríem fent aquest vídeo. La nostra llengua ha sobreviscut per l'esforç col·lectiu del conjunt del nostre poble, de gent de tot arreu i especialment el de les majories socials. Hem estat capaços de superar totes les adversitats al llarg de la història i no podem dependre del marc polític actual per sortir-nos-en. Depèn també de tots nosaltres. La transmissió i l'ús del català és la clau. Fer servir la nostra llengua sempre és ja una victòria. Per respecte a tothom, pel futur de la nostra llengua, per la nostra canalla, hem de mantenir-nos en català a totes les converses, al carrer, a la feina, a tot arreu. No és tan difícil. Jo mantinc el català. I tu?